família! Hola, molt bones. Com esteu? Avui hem fet la Teialada. 138, aquí l'Albert. El meu està per aquí. Número que... A veure, espera. Jo no m'he preparat res. 81. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, no és tan malament. Pujar, pujar i pujar. Semblava que era fàcil, no ha sigut difícil, però Déu-n'hi-do les pujades que han tingut. Ojo, la manera de pujar 800 quilòmetres... No, 800 metres en 17 quilòmetres. Ah, exactament. S'ha de pujar. Sí, Déu-n'hi-do, ha estat força bé. Les rampes han estat bé, ha estat rapideta. Uns taps al principi... Sí, poder no ha estat ben organitzada a l'hora de la sortida, tenien que haver fet d'una altra manera per cribar més la gent. Però després dels taps ja hem tirat. Ha vingut una bona pujada, s'ha fet una bona criba i a partir d'aquí ja hem anat tirant cadascú al seu nivell. I ja veureu el vídeo i la veritat és que molt bé. Per repetir? I tant que sí, que està molt xulat. Està molt bé. S'ha de vindre una mica preparat, no com jo, que portava un mes sense sortir i ja està bastant notat. Però bé, s'ha fet bé. I un mallot, no? Un mallot que ens ha costat 25 euros amb l'esmorzar, mallot pràctic i un avituallament, que ja veureu també. Commemoratiu de la 20a edició. 20a edició de la Teialada. Xulo, eh? Que et transpira. Aquest per l'hivern no te'l posis, eh? Bueno, família. I una gorra, també. Una gorra, també una gorra. Una gorreta o un gorro de palla d'aquells de pagès, el que tu vulguis. I la botifarra i la birra. Sí. Que bé assentat. Bàsica sempre la botifarra i la birra, si no, cagada, tu. No hi ha sortida. I ja està. Doncs bueno, família. Ens veiem a la següent, que no tardarem. Pedals i birres. Ja està fatal. I tu? El mateix número que el dorsal. Controladíssims, tu. Ojo! Flying by away from them, and no one can see me now. I'm miles above you, don't care what they're seeing below, 'cause I'm miles above. 2000 años más tarde.
was born to be free. I was born to be free.